Aquella clara nit d'estiu, Telemann s'apropava, com un àngel amb perruca i casaca de vellut, en la gràcia del barroc perdurable. Era un trio sonata per a flauta, oboè i fagot. Sèiem a l'esplanada del castell. L'empostissat, a l'ombra d'un vell mur, acollia els tres músics amb un alt coixí d'heura. I quan, tot d'una, el garbí iniciava un pas de dansa que feia tremolar les particel·les, Telemann sospirava a la darrera fila. Els sons trenaven un fresquíssim diàleg. L'oboè, penetrant com l'enyor, responia a la veu auroral de la flauta. Rondinava irònic el fagot i fiblava l'oïda amb l'encant dolorós d'un baix continu, el xerric insistent dels grills en la nit quieta. Bé, gràcies.